Escola de Música i Conservatori amb més de 300 alumnes. Escoles esportives i esports per a adults amb més de 300 usuaris. Escola permanent d'adults, l'Escoleta. Ajudes per a estudis superiors, foment de l'ocupació i beques salaris amb 220.000 euros. Benestar social, amb ajudes socials, subvencions a entitats sense ànim de lucre. Igualtat, fins i tot una infermera escolar. Subvencions a entitats culturals i esportives i 275.000 euros en pressupostos participatius. Tot això i més ofereix l'Ajuntament de Pedreguer a la seva ciutadania serveis que no són propis i que podem oferir perquè l'administració local és la més propera, la més pròxima a la seva ciutadania i a més la més sanejada de tot l'Estat, més que el govern central i més que el govern autonòmic. Per això, perquè som una administració més eficient i més eficaç amb l'ús dels diners públics, creiem necessari reclamar el dret a obtindre els recursos que corresponen als municipis perquè la ciutadania pugui accedir a serveis públics de qualitat, així com defensar la reconeguda autonomia local i dotar-nos d'un marc legislatiu que permeta aquesta eficàcia i aquesta eficiència en l'administració local. Per això, mostrem el nostre rebuig a la llei de racionalització de l'administració pública local. Mostrem aquest rebuig perquè sabem i som conscients i ho hem demostrat que amb menys fem més, necessitem multiplicar. És una reivindicació que considerem legítima els ajuntaments valencians per un millor i més just finançament per als nostres municipis, perquè els nostres ciutadans, les nostres ciutadanes, s'ho mereixen, perquè la nostra administració és eficaç, és eficient i treballa de manera digna pels seus ciutadans i les seues ciutadanes.